independència no és el final, és el principi. També sabem que amb el tros que ens queda molta gent ens dirà que és impossible, que més val deixar-ho córrer, que el món està fet d'aquesta manera i que no es pot canviar. Canviar les coses és possible. Estem defensant una llengua, una cultura, un territori, una identitat, tot plegat una manera de veure i entendre el món. El dia 11 de setembre, els ciutadans d'aquest país sortim al carrer i omplim el Passeig de Gràcia de Barcelona per dir ben fort que si volem, podem. Volem uns països catalans lliures i independents.